T'agrada? Has de saber, encara que no ho sembli, que cada nota té un paper molt important dintre de la melodia. Igual que vosaltres, que amb les vostres aportacions i col·laboracions heu ajudat a fer un projecte dinàmic i creatiu. Per això us volem convidar el dia 18 de març, dissabte, a les 10:30, a la seu de l'Associació Discapacitat Visual Catalunya, a una trobada molt important per tots nosaltres. Una coseta més! Amb la vostra confirmació necessitem que ens digueu quina és la vostra cançó preferida. No pots faltar, ens agradaria que la cançó del nostre projecte portés també la teva nota.